Per tu estic trist, per tu em refaig, per tu estimo. Per tu penso, per tu imagino. Per tu acarono, per tu lluito, per tu perdo. Per tu canto. Per tu eternament lligo i desgiu els pensaments. Pour vous, je suis comme ça. Pour vous, je ris. Pour vous, je pleure. Pour vous, je vis. Pour vous, je suis bras. Pour vous, je perds. Pour vous, je suis faible. Pour vous, je suis fort. Pour vous, mère, je ne peux pas arrêter de crier, écouter, être m'éteindre. Pour vous, toujours ma mère, je serai votre enfant. Per nosaltres un model d'humilitat i senzillesa, que ets un model d'entrega i disponibilitat, que ets un model de fortalesa en els moments difícils, que ets la nostra mare, que ens guies i ens ajudes sempre. Avui ens trobem aquest any de manera diferent, per fer-te aquesta ofrena floral, però que cadascú des de casa seva, i t'oferim les nostres flors, les nostres pregàries, les nostres cançons, i tot per fer festa i agrair-te tot el que fas per nosaltres. Que semblen omplir-ho tot i no són més que mentides que s'amaguen dins del cor. Has omplert la meva vida estimant-me de debò. Jo voldria, bona mare, ser com tu. En silenci escoltaves la paraula de Jesús i la feies per estat la meva llum. Deixis, mare meva, fes-te sempre així com cal, perquè pugui cada dia compartir amb els germans. Tot el que has fet per nosaltres, un somrís d'eternitat, la pregària més senzilla et vull cantar. És la festa de la mare de la nostra família, però aquest any és una festa especial. Aquest any el que no podrem fer serà grans concentracions, no podrem fer la gran ofrenda floral, la missa, el pati, no podrem fer tots aquests signes externs de veneració a la Mare de Déu. Però això no ens ha de treure de viure dintre el nostre cor aquest amor que tenim.
L'amor a una mare sempre es manifesta en totes les circumstàncies i en tots els moments que toca vivir. Oferim-li, doncs, amb una petita oració, aquest dia d'avui, aquest dia de la festa de la Mare de Déu. Oh Déu, Pare bo, que ens has donat a Maria com una ajuda i un auxili de tots nosaltres. Mira avui les nostres ganes que tenim de venerar-la i fes que sempre la tinguem present en les nostres vides i en tot el que fem. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. El tercer dia es van celebrar unes noces a Canà de Galilea. Hi havia la mare de Jesús. També hi fou convidat Jesús juntament amb els seus deixebles. Quan el vi s'acabava, la mare de Jesús li diu: "No tenen vi." Jesús li respon: "Dona, i jo què tinc a veure? Encara no ha arribat la meva hora." La seva mare diu als servidors: "Feu tot el que ell us digui." Hi havia allà 6 piques de pedra destinades a les pràctiques de purificació usuals entre els jueus. Tenien una cabuda d'uns 100 litres cada una. Els diu Jesús: "Ompliu d'aigua a aquestes piques." Ells les ompliren fins a dalt. Llavors els va dir: "I ara traieu-ne i porteu-ne al cap de la festa, al cap de servei." Ells l'importaren. I el cap de servei tastà aquella aigua convertida en vi. Ell no sabia d'on venia, però els servidors sí que ho sabien, perquè ells mateixos l'havien treta. El cap de servei, doncs, crida el nuvi i li diu: "Tothom serveix primer els millors vins, i quan els convidats han begut molt, serveix els més ordinaris. Però tu has guardat fins ara el vi millor." Així va començar Jesús els seus senyals prodigiosos a Canà de Galilea. Així manifestà la seva glòria i els seus deixebles van creure en ell. Després d'això, Jesús va baixar a Cafarnaüm amb la seva mare, els seus germans i els seus deixebles, però tan sols s'hi quedaren uns quants dies. Paraula del Senyor. Acabem de llegir aquest evangeli de les noces de Canà, on hi trobem a Jesús i a Maria. Maria se n'adona que hi ha un problema, no tenen vi, i en seguida es posa en activitat, en moviment. Però per solucionar el problema, Maria busca a Jesús. I Jesús, fent cas de Maria, soluciona el problema. Però Maria ha hagut de vèncer primer una primera dificultat. El seu fill Jesús no volia, de veritat, fer allò d'entrada. És que això ja ens diu una gran realitat. L'ajuda de Maria ve sempre al costat de Jesús. Dit d'una altra manera, l'auxiliadora Maria ens porta cap a Jesús. Aquest any, avui, actualment, la nostra societat té també un gran problema. No ens falta el vi, però sí que ens falta la salut. Ens estem patint aquesta pandèmia del coronavirus. Avui, doncs, al mateix temps que venerem a la Mare de Déu com a auxiliadora, com a ajuda, no deixem de demanar-li que ens ajudi també en aquesta situació, que inspiri les nostres forces per poder sortir d'aquest problema que avui tenim. Aquesta és la petició final gran que avui podem fer en aquesta festa de Maria Auxiliadora.
ara és el moment en què presentarem a Maria la nostra ofrena en forma de pregària, poema, foto o cançó. Cada secció i cada cicle ha estat preparant durant aquesta setmana i des de casa seva l'ofrena. Maria, et demanem que acullis tots els nostres desitjos i anhels expressats de diferents maneres. Maria, mare de la nostra gran família, porta'm sempre de la teva mà agafat. Maria, et fem petons perquè ets la mare de Jesús. I estimes moltíssim. Et donem les gràcies i perquè sempre tens cura de nosaltres i de les nostres famílies. Els nens i nenes, de primer t'hem fet una ofrena perquè et trobem a faltar. Mua! Gabriel, el ángel me saludó. Hola, María, ¿qué tal estás? Yo aquí jugando, ¿y tú? Yo aquí volando. Traigo un mensaje del Padre Dios. Serás la madre del Salvador, ¿cómo lo ves? Cosas de Dios. Dios confío, todo irá muy bien.
agradat, t'estimem. Maria, ets genial, perquè ens cuides i ens estimes. Maria, gràcies per tot. Qué bonito es saber que siempre estás ahí. Quiero que sepas que voy a cuidar de ti. Qué bonito es querer y poder confiar. Afortunado yo por tener tu amistad. Maria Auxiliadora representa l'amor i la felicitat. Adéu. Jo crec que la Maria Auxiliadora l'expressaria bé dient que és molt dolça, una mare molt dolça per tot el món. Bonita. Felicitats, Maria Auxiliadora, i cuida de totes les persones que tenen el coronavirus. Un petó. Maria Auxiliadora ens cuida i ens dona felicitat. La Mare de Déu ens cuida i ens estima molt. Verge Maria, regalo aquestes flors perquè ets la millor. Paraules boniques per Maria Auxiliadora. Dir-li estimar i ser feliç. Y
aquestes estàtues amb fill o sense ell, el jove caduc, l'infant sense pares, el vell solitari, sabran que tu hi ets. Escolta, Maria, el crit i la veu de persones que viuen la persecució. Persones fraternes, persones audaces, llavors del teu poble, collita de Déu. Joves que cerquen calor i amistat, que cregui impossible crear utopies, que vegi impossible seguir Jesús. Escolta, Maria, ens visitaràs, portaràs paraules nascudes del cor. Les nostres opcions seran les de Jesús, tindrà nova vida el rostre de Déu. Quan el món s'encalli, somriurem quan tot falli. Guardo una vida cada instant. La rosada estès el seu vel fred i humit, a poc ha anat quedant buida la plaça. Guardarem un bon record d'aquesta nit, quan sota els estels tot el poble ballava. Adorni suau la calma de l'estiu, mentre el sol desperta els cims de les muntanyes i desplega a poc tots els camins. I per les finestres es projecta l'alba. Hem anat veient el pas dels anys i pels que venen seguirem cantant. Abraçarem el temps junts quan el món s'encalli. Somriurem quan tot falli. Guardo una vida cada instant. Mentre caigui el sol ens banyarem al riu. Tornarem a poc fins a la casa, vorejant els camps que ens coneixen per dins. Ens han vist somiar des de petits fins ara. Hem anat veient el pas dels anys i pels que venen seguirem cantant. Somriurem quan tot falli. Abraçarem el temps junts quan el món s'encalli. Somriurem quan tot falli.
gràcies per poder celebrar Maria Auxiliadora un any més, encara que sigui molt diferent per les circumstàncies que estem vivint. Especialment els alumnes de quart. Estem molt emocionats, ja que és el nostre últim any a l'escola i volíem agrair a totes aquelles persones que ens han marcat per arribar al que som actualment. Als nostres professors, que han estat amb nosaltres durant tots aquests moments per aguantar-nos amb les nostres tonteries i donar consells quan més ho necessitàvem. Una cosa que mai oblidaré serà aquesta escola, els moments viscuts, valors i coneixements. És una etapa que ha marcat les nostres vides. Oh, doncs, m'han dit que faci un petit escrit dirigit a Maria i jo he començat a pensar coses per donar gràcies. I exactament no sabia per què donar gràcies, perquè en aquest moment és com que amb tot això de la quarantena és una situació molt complicada i un diu, per què tinc que donar gràcies, no? Doncs ja sí, per als profes que t'estan ajudant tots els dies, que de fet els de quart, sense l'ajuda de molts profes, no estaríem aquí, ens hauríem quedat un curs abans o alguna cosa així, i per això vull donar gràcies per als professors i totes les persones que ens ajuden dia a dia. I en aquesta ofrena d'avui tan especial pels meus companys de quart i també per la resta de companys de l'ESO, volem donar gràcies a Maria. Pels amics i les amigues que hem fet durant tots aquests anys a l'escola i amb els que hem pogut construir moments molt feliços de la festa i alegria. Don Bosco, Maria Auxiliadora, Esmorzar Solidari, Bosco Olimpiades, Colònies, Convivències Tutorials i Cristianes, sortides lúdiques i culturals que ens han ajudat a conèixer-nos millor i a valorar el que és l'amistat. Pels nostres pares, que també han tingut un paper important en la nostra educació, perquè des que vam entrar a P3 sempre ens han ajudat i ens han acompanyat. Obres de teatre, concerts, pessebres, projectes, disfresses, quants vídeos i fotos ens heu fet. I per la nostra escola, la nostra estimada escola salesiana, en la que hem après moltíssims valors: l'empatia, la solidaritat, l'alegria, el compromís, valors que ens han fet ser com som. Maria, mare de la nostra família, acompanya'ns sempre en el camí de la nostra vida. Donem gràcies a Maria per ser model de dona compromesa amb els necessitats i inspiradora de Don Bosco. Maria Auxiliadora, ajuda'ns a fer de la situació actual una oportunitat per construir un món millor. Maria Auxiliadora, moltíssimes gràcies per cuidar-nos tant i et demanem que ens continuïs cuidant. Maria, encara que moltes vegades no entenia el que passava i t'hagués agradat preguntar, et vas mostrar prudent i pacient. Ensenya'ns a saber esperar els moments adequats per a no faltar-hi a ningú. Celebrem un any més la festa. Una festa molt diferent dels altres anys. Tots estem confinats per aquesta pandèmia que ens assola. És per això que vull demanar que et cuidis a totes que formem part d'aquesta comunitat educativa. I molt especial a tots aquells que han perdut un ésser estimat. Com a més seguida d'un Bosco, segur que seràs per a nosaltres un eix que ens ajudaràs a continuar la nostra feina. Et demano, Maria, per totes les persones que han perdut la feina a causa d'aquesta pandèmia, pels que no tenen ingressos de cap tipus i tenen dificultats per viure. Fes-nos sensibles a les seves necessitats perquè siguem solidaris i compartim amb ells. Maria Auxiliadora, en el teu dia no podíem faltar les flors i, sobretot, continua cuidant dels nostres alumnes i de les seves famílies. Gràcies, Maria, per acompanyar-me sempre en la meva vida com a alumne a l'escola, ara com a professor i com a pare.
Maria, la meva família i jo et donem gràcies per formar part d'aquesta gran família salesiana. Maria, ajuda sempre les nostres famílies. Ajuda'ns a estar ferms i valents. En aquests moments delicats. Dóna'ns fortalesa per superar juntes aquesta pandèmia. Beneeix les nostres famílies, les nostres llars, i que sempre hi hagi salut, pau i amor. Un dia molt especial, un dia molt bonic, el dia de març. La nostra pàtria s'omple, nens, passos, famílies. S'omple la vida. Aquest any, amb el confinament degut al coronavirus, és possible, però no per això deixarem de celebrar. I li donar les gràcies a Maria Auxiliadora per estar sempre dia a dia i més en aquests moments. Gràcies per estar sempre al nostre costat i cuidar-nos. Feliç dia de Maria Auxiliadora. En nom de l'Associació de Maria Auxiliadora LAMMA vaig a fer aquesta petita pregària. Sí a vostra gran puresa, alabada eternament. Puig que Déu omnipotent ens complau en tal bellesa. A vos, celestial princesa, o verge auxiliadora, us ofereixo en aquest dia l'ànima, la vida i el cor. Mireu-me amb ulls plens d'amor, no em deixeu, o mare pia. Maria, mare auxiliadora nostra, ensenya'ns a estimar-te com Don Bosco t'estimava. En aquests moments tan difícils, ensenya'ns a entregar-nos als altres amb senzillesa i humilitat i ajuda'ns a confiar en el Pare com tu hi vas confiar. Maria Auxiliadora dels Cristians, pregueu per nosaltres. Donem gràcies pels educadors, per tota aquella feina poc reconeguda que només en moments de necessitat rep l'atenció que mereix. Per poder renovar-nos i millorar en aquestes circumstàncies que són noves per a tots. Donem gràcies també pels records de les tardes d'esplai, de sortides, colònies, d'hores del pati, que en aquests moments, en aquestes tardes, no hem pogut gaudir. I en definitiva, així com a resum, donem gràcies i demanem sobretot el reconeixement de sanitat, educació i cultura com a centre de la nostra societat. Donem gràcies. Força que ens ha donat Maria aquestes setmanes, que no davallin mai davant les injustícies i facin créixer la solidaritat i l'amor a la comunitat de Badalona. Preguem. Donar les gràcies a Maria Auxiliadora perquè gràcies a ella cada 24 de maig podem gaudir tots d'una festivitat que ens fa estar molt alegres. Recordo com a antiga alumna de l'escola que sempre teníem moltes ganes de que arribés aquest dia i és un dia on tots podem estar junts i on tots i totes gaudíem moltíssim. I ho recordo amb molta satisfacció i crec que com a part de l'escola tothom pot sentir aquest gust i aquest plaer per poder gaudir del dia de Maria Auxiliadora. Per tant, gràcies a ella i també en els temps que estem ara, crec que és un bon dia per poder estar tots units i celebrar que ens recolzem amb Maria Auxiliadora. La comunitat salesiana us desitja que esteu passant molt bon dia de Maria Auxiliadora. Maria, auxilium Christianorum, ora pro nobis, ora pro nobis. Maria, auxilium
O Maria Auxiliadora, en el dia de la teva festa et preguem per tota la casa salesiana de Badalona. Tots formem una gran família i tu ets la nostra mare. I com bona mare, et demanem que ajudis i protegeixis tots els alumnes de l'escola, amb els seus mestres, professors, personal administratiu i de serveis, educadors, monitors, pares, mares, famílies, salesians, membres de l'ATMA i del santuari. Amb una paraula, et demanem que protegeixis i estigues al costat de totes les persones de l'obra de Badalona. Ajuda'ns, mare, a portar endavant tots els nostres projectes, totes les nostres obres i il·lusions. Et demanem que siguem una autèntica família on tots ens hi trobem bé, on tots puguem créixer i viure també joiosament la nostra vida. Saps, mare, i sabem tots, que estem vivint un moment difícil de salut amb tota la humanitat. Dóna'ns a tots fe, força, esperança, energia per sortir-ne. Que mai oblidem que el teu ajut ens senyala a Jesús, el teu fill. Aquest fill que aquí amb la teva imatge tens en els braços i ens l'ofereixes. La imatge de Maria Auxiliadora sempre porta el fill al costat. Fes, Maria Auxiliadora, que mai deixem d'estimar-te i de confiar en tu. Només queda desitjar-vos que passeu molt bon dia, que la gràcia de Déu ens sigui acompanyant sempre i que Maria ens segueixi auxiliant. Rebeu tots la seva benedicció. Que us beneixi Déu Totpoderós, ell que és Pare, Fill, Esperit Sant. Amén. A continuar vivint amb joia.